Moltes gràcies. La idea d'avançar en una gestió de l'àrea metropolitana conjunta, de crear aquesta gestió que va destruir el Partit Popular en el seu moment, fa falta. Fa falta pel FEM, fa falta per l'aigua, fa falta pel transport, fa falta per la defensa de l'horta i per moltes altres coses. Jo crec que s'ha vist aquest canvi que necessitaven els ciutadans i el que se puguen reunir els dos alcaldes i sobretot potenciar els llaços que tenim entre les dues ciutats és molt important. A partir d'ahí, com bé ha dit el senyor Ribó, és molt important fer una àrea metropolitana forta, que tinga pes i no tan sols en el tema de comunicació, sinó en l'horta i en tot el que tenim en comú, que és molt important per a tots els ciutadans, és el més important.